Continuem veient les bases de l'Incident Command System, del sistema de gestió d'emergències. Ara parlarem de la seva organització, de la seva estructura. Aquesta ha de ser senzilla i fàcil d'entendre, però a la vegada ha de ser diferent de l'administrativa. Què vol dir això? Significa que la funció d'una persona quan s'incorpora a un Incident Command System, a un sistema de gestió d'emergències, ha de ser diferent de la seva funció habitual. Per exemple, un director pot incorporar-se a una emergència per desenvolupar funcions que no fa habitualment a la seva feina diària i pot tenir persones al seu càrrec amb les que no treballa habitualment. Això es fa perquè cadascú es focalitza en la seva feina, sense tenir les dependències del dia a dia de la seva tasca. El primer que podem dir de l'organització d'un sistema de gestió d'emergències és que ha de ser una estructura modular. Això significa que pot créixer o pot decréixer en funció de l'evolució de l'incident, també en funció del nombre de recursos o en funció de les tasques a realitzar. Per exemple, un incident habitual pot ser que no faci falta un desplegament important de recursos i amb un comandament pot assumir totes les funcions. En canvi, quan aquesta emergència creix i es fa més greu, requereix més recursos, requereix més comandaments i s'haurà d'anar estructurant, modulant, fent créixer per poder donar resposta al moment actual de l'emergència, donant resposta cada vegada al moment de la seva evolució. Això és el que s'entén com estructura modular. Un altre punt important a l'hora d'estructurar la resposta en emergències és el registre de recursos. Això significa que s'ha de tenir clarament identificat els recursos que estan intervenint en l'emergència, ja sigui perquè estan sol·licitats i estan en camí cap al lloc, perquè ja estan assignats i estan donant resposta a una funció o fent una tasca, o perquè estan disponibles, estan a l'espera de ser encomanats a alguna funció. Aquest registre és important per la seguretat, ja que garanteix que totes les unitats estan supervisades, es té un control sobre la seva actuació i els riscos als que han de fer front. Igual d'important que és el registre de recursos és la seva gestió. Això significa que els recursos han de ser activats, han de ser mobilitzats, se'ls ha d'indicar com arribar al lloc, se'ls ha de fer un seguiment durant l'actuació, veure les seves necessitats, quines mancances tenen, i se'ls ha de fer un retorn, se'ls ha de desactivar perquè tornin a la seva base. Aquesta funció, en un incident petit, ho farà el comandament, però com veurem més endavant, en altres serveis importants, grans emergències, hi haurà estructures només dedicades a aquesta funció. Alhora, els recursos, quan s'incorpora una emergència, també han de rebre certa informació. Han de tenir clarament identificat la seva ubicació, la seva tasca a realitzar, el comandament de referència amb qui han de contactar, quina és l'estructura de comunicacions que han de fer servir, i els riscos i mesures de seguretat que han d'implementar en la seva actuació. Papa 4, Delta 0. Serveis. Qui està fent extinció? Serveis. Delta 0, Papa 4, cap aquí. A la zona sanitària, quanta gent ha arribat? Un amic per fer revisió. A la zona sanitària, que està aquí, Binomi, la recepció de... Un altre aspecte important per a l'organització del sistema de gestió d'emergències són les instal·lacions. Aquests són els espais que hi ha presents a l'incident i que donen resposta a algunes de les funcions que hem vist que requereix un comandament. Per exemple, és el centre de comandament avançat, que és el lloc present a l'incident des d'on es dirigeixen les operacions. Un altre és el punt de rebuda de recursos, el conegut com a punt de trànsit, on es dirigeixen els recursos que estan en camí cap a la intervenció i on es reben i se'ls assigna una funció. També poden ser bases d'helicòpters, bases d'emplaçament de vehicles, parcs logístics, etc. Però el que sí que és important és que ha de ser diferent dels habituals. No pot ser un lloc on hi ha una feina diària i a la vegada s'està gestionant l'emergència. No. L'important de les instal·lacions és que han d'estar fora del seu àmbit habitual, properes a l'incident, però en un lloc segur, i dedicades exclusivament a la gestió de l'emergència. Per últim, els aspectes que ens ajuden a l'organització del sistema de gestió d'emergències és la comunicació. Això significa tenir una xarxa comuna de comunicacions, que sigui interoperable, que puguin comunicar-se entre ells les diferents dotacions que hi ha en una intervenció, i a la vegada que hi hagi una nomenclatura clara, que tothom identifiqui el mateix amb el mateix nom. Per exemple, el cap de la intervenció, que tothom conegui que és el cap de la intervenció i que és el màxim comandament. I per últim està la gestió de la informació. Això significa que hi ha d'haver una informació compartida. Hi ha d'haver maneres de capçar la informació important, aquella rellevant, quina no, tenir un registre de les persones, etc., que serà molt important pel comandament.
Com veurem més endavant, la presa de decisions es basa fundamentalment en la informació i aquesta informació ha d'estar centralitzada i gestionada. I per últim, relacionat amb la informació, també està la gestió de la informació cap a l'exterior. Decidir quina informació es dona a la població, quins consells de seguretat, etc., de l'evolució de l'incident. Com hem vist, l'organització de l'ICS, de l'estructura de resposta en emergències, el que busca és que sigui fàcil i senzilla d'entendre, basant-se en una estructura modular, un registre i un despatx dels recursos, una gestió d'aquests recursos durant la intervenció, tenir disponibles unes instal·lacions per poder donar resposta a les diferents necessitats de l'emergència, alhora que es fa una gestió de la comunicació i de la informació que es dona cap a l'exterior. Amb això aconseguirem un marc comú, senzill d'entendre, però després molt potent per poder donar resposta a grans emergències.